El corredor de l'equip Sunweb, Nick Asant, ha estat el vencedor de la 8a etapa de la Vuelta a Espanya en final a l'Avinguda Catalunya d'Igualada. Els ciclistes han sortit dissabte al matí des de la localitat de Valls i han recorregut 168 quilòmetres fins a la línia de meta, situada al Parc Central d'Igualada. L'alemany s'ha imposat en l'esprint final al grup de 21 escapats que han arribat per davant del gran grup de favorits. Entre els escapats també hi havia el francès del Cofidis, Nicolas Hedet, que gràcies al temps obtingut s'ha situat com a líder provisional de la Vuelta en aquesta etapa. La intensitat de la pluja durant el darrer tram de l'etapa ha deslluït l'arribada i ha provocat també la caiguda d'un ciclista i també d'una de les motocicletes que grava el recorregut. També hi ha hagut una menor presència de públic, tot i que han estat molts els aficionats que no s'han volgut perdre cap detall del pas dels millors ciclistes del món per la ciutat. Abans d'arribar a Igualada, els ciclistes havien coronat el port de Montserrat des de Monistrol, l'única dificultat muntanyenca d'aquesta etapa. Un petit grup de manifestants convocats pel CDR també ha mostrat el seu rebuig a l'acollida d'Igualada d'aquesta prova ciclista espanyola. El grup de manifestants s'ha concentrat just a l'arribada dels ciclistes a la meta situada al costat del Parc Central d'Igualada.